Benvinguts a un nou balanç municipal. Avui ens trobem a l'Ajuntament de Carlet perquè serà la ciutat protagonista del nostre espai. Un espai que, com saben, dediquem als alcaldes i a les alcaldesses perquè ells facin el seu balanç d'aquesta gestió municipal en les diferents àrees. És per això que avui ens trobem, com dèiem, ací a Carlet per parlar amb la seva alcaldessa, amb Maria Josep Ortega, i perquè ens explique també, a banda d'aixòs projectes que al llarg de l'any 2017 han tingut lloc a la població, també perquè ens explique les perspectives de futur de cara al nou any. Maria Josep Ortega, alcaldessa de Carlet, gràcies per rebre'ns a ser l'Ajuntament per fer aquest balanç que, com jo deia, cada any serveix per analitzar, no?, totes aquestes inversions i aquests projectes que s'han dut a terme a la població de Carlet. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per ser aquesta finestra cap a la comarca, que és importantíssima. Alcaldessa, com deia a la introducció del nostre espai, aquest balanç municipal serveix per reflexionar sobre tot allò que s'ha dut a terme al llarg de l'any que deixem enrere, les polítiques que han centrat la gestió del govern municipal, i per tant la primera pregunta és preguntar-li per aquesta valoració. Quina valoració fa vostè com a alcaldessa? En quant a la valoració, la veritat és que sempre te quedes en un regust a humilitat, a que sempre ho hauries pogut fer millor, però ha sigut un gran treball. Sempre en un any replegues el fruit que ha sembrat i la collita que ha sembrat l'any anterior. Ara ja són dos anys els que han passat i ja comencem a veure projectes fets realitat. I nosaltres la veritat és que ens hem centrat en el que la ciutadania ens demanava. Per això ens hem centrat molt en fer realitat els projectes que el 2016 en els pressupostos participatius la gent ens va demanar. Així, ara, hem acabat projectes com la recuperació de paratges naturals, com la Font Blanca, la Mola, com el Parc Caní, també recentment inaugurat, i també en coses tan quotidianes com és la neteja viària, que n'hi havia una gran necessitat i una gran petició de que millorara, i hem fet una millora del servei d'aquesta neteja en el màxim legal que ens permet la llei. Són tot necessitats que ens arriben de la gent del carrer. Són coses quotidianes, coses que la gent ens demanava, però nosaltres hem estat oberts a escoltar i a fer el que en realitat la gent ens demanava. Alcaldessa, dins d'aixa valoració podem parlar de projectes, d'iniciatives, com bé comentaves, dutes a terme, sobretot una àrea important, com és la de cultura i esport. Què podríem destacar en aquest àmbit? Per a nosaltres, tant l'àrea cultural com l'esportiva, com les tradicions, que en realitat és tot una àrea transversal, són molt importants perquè formen part de la vida d'un poble, es viuen al carrer el dia a dia. I en la cultura, per exemple, nosaltres teníem molt clar que havíem d'apostar per la vida cultural i tenir molt en compte les arrels del nostre poble. Tenir molt en compte també una base que demanava la gent, com era el tema del teatre. Hem aconseguit que hi hagi obres de teatre importants en el nostre poble. Tots els mesos se fa ja una obra de teatre. I en el tema de l'esport hem aconseguit que hi hagi un nou model de relació amb les associacions esportives. Hem augmentat molt l'associacionisme, n'hi ha molts més clubs des que hem arribat, i a més n'hi ha una relació amb ells directa. S'ha fet el club d'esports de Carlet, i allí és on es prenen les decisions que afecten a tot el món esportiu del poble. Ara, per exemple, els esportistes d'èlit van a tindre unes assignacions que abans se donaven de forma totalment discrecional, ara no. Ara els esportistes d'èlit fan la petició i el mateix Consell d'Esport serà el que determinarà, segons la puntuació, aquestes decisions. Vull dir, és que és treballar en la ciutadania, per la ciutadania, i fer els partíceps de cada decisió que prenem. Una altra cosa relacionada també amb el món cultural és que enguany hem apostat per posar Carlet en el mapa. Posar-lo des de totes les vessants. El tema que estem veient, no? Carlet viu la cultura, Carlet viu l'esport, Carlet viu les tradicions, Carlet viu l'educació. Hem posat Carlet en el mapa. Hem intentat la realització d'activitats i de veritat que Carlet siga un eix fonamental tant per a l'exterior com per a la gent que vivim ací. Que la gent se senta orgullosa
de ser carletí. I això orgull carletí que hem volgut traslladar. D'ahir el tema de la coca seginosa, que jo crec que hem sembrat un abans i un després, i que la coca seginosa va ser un tema transversal també durant tot l'any. La coca seginosa serà protagonista de tots els esdeveniments. I el tema de Carlet Viu és un eslògan que hem creat i que anem a fer que siga de veritat, que la gent se senga partícep, no? El tema de les bandes, Carlet Viu, les bandes, que també formen part de la cultura, Carlet Viu, el medi ambient, tot forma part del ser carletins i tindre eixe orgull com a poble valencià, però especialment en eixa arrel carletina que tant ens agrada quan anem per tot arreu. Jo crec que enguany ha sigut enmarcat eixe regust carletí, però n'hem anat i hem posat l'accent per tots els llocs i notes de premsa en totes les activitats. Jo estic contenta d'haver posat enguany Carlet en el mapa. Alcaldessa, precisament en aquesta filosofia de posar a Carlet en el mapa, com bé ha comentat, és cert que s'han celebrat ací a la ciutat de Carlet diferents actes, esdeveniments, podríem dir, de caràcter tant a nivell autonòmic com inclús internacional, que han ajudat, no?, inclús a potenciar aquesta imatge fora de la comarca, en aquest cas, podríem dir, no? Efectivament, sobretot, per exemple, en el món faller, que és un món que tenim gran estima i que a Carlet és importantíssim, hem tingut al nostre poble l'homenatge a les falleres majors de tota la comunitat valenciana. Viure això en el nostre poble, que per a les Terres Valencianes és una cosa tan important, va ser un gran dia per al món faller, no sols per a Carlet, sinó per a tota la comarca i per a totes les Terres Valencianes. Un altre projecte important que vam tindre va ser el Campionat Internacional de Karate. Sembla mentida, però Carlet, en coses així, és com apareix en el mapa. Són xicotetes coses que fan que Carlet soni, tant a nivell internacional, com a nivell nacional, com a nivell comunitari. Estem contents. Altres coses que hem fet importants i que considerem que són fonamentals per a donar vida al nostre poble i que la seva ciutadania estigui orgullosa, és, per exemple, l'exposició que farem de mantons de Manila. És una cosa que va ser molt benvinguda i molt ben rebuda al nostre poble i que també marca un cert punt neuràlgic en el que és l'orgull carletí. Així al nostre poble, quasi totes les cases tenen un mantó de Manila, molts centenaris o més que centenaris, mantons que s'hereten de iaies, a filles, a netes. Totes les cases tenen una còmoda, algunes còmodes de marqueteria carletina, i guarden en ell un mantó de Manila. Sembla que no, però és important. Una altra de les coses que m'agradaria comentar a nivell cultural és que enguany hem tingut ja el segon certamen literari Ciutat de Carlet. Jo sempre he pensat que no hi ha ciutat que s'aprecia que no tinga un premi literari. I a Carlet tindre el Premi de Literatura Ciutat de Carlet i el tindre el Premi de Poesia Xavier Casp, penso que ens dona una importància que ja ens fa sòlids, no? Ens fa tindre més orgull carletí i més a aquest nivell literari. Altre aspecte fonamental que quan arriba el moment de fer balanç tenim en compte, no?, és preguntar-vos als alcaldes i a les alcaldesses pel tema social, perquè sabem que és un tema molt important en la gestió municipal. Per tant, en aquest cas, preguntar-li a Carlet quin balanç podem fer d'aquesta àrea. Jo crec que a Carlet podem estar ben contents per la feina que fem. En l'àmbit social mai és suficient ni sobra, perquè estem passant moments molt difícils i n'hi ha moltíssima gent que ho passa malament. Així i tot, des del govern valencià, des del govern del Botànic, s'han destinat més recursos a les plantilles de serveis socials municipals, i en això, Carlet, podem estar ben contents perquè hem augmentat la plantilla considerablement, la plantilla de gent que treballa en els serveis socials. Així mateix, ara mateix s'ha més que duplicat la plantilla en quant a treballadores socials, administratius, la qual cosa significa que poden treballar molt més. Una altra de les coses és el tema de l'habitatge. L'habitatge Carlet, tenim la sort de tindre la segona oficina d'habitatge en tota la comarca. La primera la tenia el CIRA, Carlet serà la segona, s'ha fet per partits judicials. Allí molta falta feia,
perquè l'altre dia jo ho explicava a les Corts, quan encara no estava ni tan sols inaugurada, en una setmana que la gent se va enterar que havia obert les seues portes, ja n'hi eren 50 consultes ciutadanes, la qual cosa significa que falta en feia. Són dos temes fonamentals que jo pense que hem fet una gran tasca. I després, en l'àrea d'igualtat, que tampoc fem mai prou, perquè ja sabem que a nivell d'igualtat i de dona, des del moment que tenim persones, dones, que moren al nostre voltant, sempre significa que tenim moltes més coses a fer. Però si a Carlet, bueno, des que entrarem al govern, crearem l'àrea de la dona i igualtat, i ara pues, inaugurarem també enguany la Casa de la Dona. En la Casa de la Dona estem treballant com a prevenció, acompanyament i estem fent una gran tasca en les dones víctimes de violència masclista. No només les que són ja víctimes, també estem fent una tasca preventiva. Acompanyar a les dones des de que elles comencen a sospitar que són maltractades. Tenim l'associació Alana, que són dones i homes que en aquests moments estan gestionant la Casa de la Dona i pensem que estan fent una gran tasca. Estan treballant de manera coordinada, junt amb el jutjat, junt amb els serveis socials, junt amb mi, en l'alcaldia, en el dia a dia. Doncs no hi ha setmana que no derive alguna dona que jo considere que té que estar en la Casa de la Dona per allí sentir-se arropada, sentir-se acompanyada i allí crear aquesta família que acompanyem a les dones per trobar una nova vida. Ara, canviant d'assumpte, sí que m'agradaria que introduirem un projecte molt important per a Carlet, que si tenim en compte que ja serà també un projecte de futur, com és el del Trinquet. Sabem que s'ha fet un gran treball, per un gran esforç, per poder recuperar el Trinquet, l'antic Trinquet, i ens agradaria saber i conèixer amb més detall, alcaldessa, quin és el projecte que hi ha i quines són les perspectives que hi ha en aquesta iniciativa, podríem dir. Efectivament, el Trinquet ha estat un dels somnis fet realitat en aquesta legislatura i ha estat la compra. El Trinquet era propietat privada i hem aconseguit que el Trinquet siga propietat de tots els carletins i carletines. Ara és propietat municipal. Aleshores, una vegada ja feta la compra de lo que és l'immoble, ara ja la feina d'una alcaldessa i del seu equip de govern és buscar finançament i posar-se en marxa per a fer realitat aquest projecte. Per tant, el primer que farem serà posar en marxa el projecte tècnic, s'ha de fer un estudi tècnic, i després una de les coses que volem fer és la recuperació de la memòria històrica tant del Trinquet com d'un dels altres projectes que també el portàvem en el nostre programa electoral i que també volem començar abans de que s'acabi la legislatura. I és, ara ja tenim un avantprojecte, un estudi, i ara ja volem començar-nos a treballar de ple ja en això. I és la recuperació del Siglo, del Teatre del Siglo. Per això també anem a fer una fase també de participació ciutadana i de recuperació de memòria històrica en els dos projectes més importants de la nostra legislatura i que són tan complexos, especialment el del Siglo, que som conscients que no va poder-se acabar, serà per fases, doncs igual que se va fer l'actual edifici en el que ens trobem en aquests moments, l'Ajuntament, doncs també el Siglo tindrà que fer-se per fases. Aleshores, aquesta primera fase de participació ciutadana, de que la gent aporte memòria històrica, fotografies, records, tot el que tinguen relacionat tant amb el Trinquet com en el Siglo, nosaltres ho recuperarem i aquests projectes acabaran pues, en exhibicions públiques, o bé a través d'exposicions, o bé a través d'audiovisuals, en això ja estem treballant, però el que volem dir és que tant el Trinquet com el Siglo, volem encetar i tancar de manera que sigui reversible que aquests dos projectes puguen dedicar-se a una altra cosa. Això el poble volia que es dedicara a un Trinquet per a jugar pilota i a un teatre perquè la destinació sigui el teatre i volem que això, la seva finalitat, estigui tancada i en un futur sigui una realitat. Finalitzem ja aquest balanç de l'any 2017, però això sí, abans d'acomiadar-nos de vostra alcaldessa, ens agradaria que també tingués l'oportunitat, no, de dirigir-se als veïns de Carlet i, per tant, aquest ara és el seu moment perquè els diga allò que vol dir-los. Molt bé, moltes gràcies. Doncs ja per finalitzar, desitjar-los a totes i a tots, carletins i carletines, unes bones festes.
Són uns temps que no són fàcils, són temps que molta gent està passant dificultats, efectivament. Són dies de moltes emocions, de molts sentiments. Jo com a alcaldessa i com a la vostra representant vos dedique de tot cor aquestes paraules per a que de veritat tingueu el millor possible unes bones festes, que els vostres desitjos se convertisquen en realitat i que ens ajudeu i ens donem la mà per a fer possible un nou Carlet, un Carlet més solidari, més amable, en realitat un Carlet que faci la vida més feliç a totes i a tots. Jo sóc la vostra representant, però sense l'ajuda de tots vosaltres, pràcticament això és impossible. Estic ací per voluntat de la ciutadania i també en la voluntat de la ciutadania i en el vostre compromís i el vostre suport farem endavant, tirarem endavant les vostres propostes i les vostres necessitats. Molt bon Nadal, molt bon 2018 i felicitats per a totes i tots. Bé, amb aquest missatge per a tots els carletins i carletines arribem a la fi d'aquest balanç. Agrair-li un any més que hagi compartit amb nosaltres doncs bé, aquestes reflexions no, del que ha estat l'any 2017 i sobretot aquests projectes de futur. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bé, i nosaltres arribem a la fi d'aquest balanç municipal. Ja saben, Carlet ha sigut la població protagonista. Nosaltres ens veiem pronte en altres balanços municipals. Gràcies per acompanyar-nos.